És difícilment imaginable tots els residus que es poden arribar a trobar al bosc. Amb una sortida qualsevol amb els ADF pots trobar-te tota mena d'objectes, des de miralls, roba i fins i tot estris de cuina, com per exemple fregalls. Són indicis de persones que han estat fent vida al bosc en algun moment. Tot i que no és habitual trobar-se aquests objectes, sí que ho és més trobar-se ampolles i especialment llaunes de beguda. Ens anem d'excursió i bueno, no passa res, m'he begut una llauna i la llenço, no? Totes aquestes coses que no s'haurien de fer sí que generen problemes. I no entenc com una motxilla al qual tu la carregues abans de sortir a fer la sortida amb l'entrepà, la beguda, la llauna i el que ens puguem imaginar, pues quan pesa menys perquè t'has menjat l'entrepà i t'has begut la beguda, com pot ser que no fiquem la beguda i el paper de plata, si és que en portem, no? Les deixalles en una bossa i ho tornem a casa. Tampoc cal deixar-ho en un municipi més proper a casa, que és on te gestionem les deixalles, no? I és on te paguem els impostos, al fi i al cap també. Davant grans multituds de brossa trobades en boscos concrets, els ADF notifiquen a través d'una aplicació on hi ha l'incidència i ho comuniquen als ajuntaments i als Mossos d'Esquadra. Per trobar-se, fins i tot, s'han trobat runes. Pintades, no? O necessitat de deixar l'empremta amb una navalla, que jo he estat aquí, no? Amb un arbre... Totes aquestes coses, el bosc no es mereix que hi deixem la petjada. El bosc es mereix que el gaudim, que la petjada li fem però passejant i respectant l'entorn i és el que tenim, és el nostre patrimoni, la Garrotxa és això. És per això que tota conscienciació és poca i més ara que estem a la primavera i a les portes de l'estiu, època de fer excursions per a moltes persones.